Set, però passa a ser un any del 125 de l'any 1939. I doncs, la conferència que avui doncs, amb la qual comencem aquesta ronda d'actes d'aquest any del 15 de gener del 1939 i la darrera que sigui la Tarragona és el títol que porta és Sergi Puig l'endemà del 15 de gener del 1939 que va a càrrec de Lluís Balà. No ens tindré de presentar perquè és conegut per tothom, per tots els que estem aquí. És actualment el director del Museu d'Història de Tarragona, l'any de l'Amir, i per tant ja sense més triàngul, ja li veig la prova amb ell perquè ara ens vam engegar. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Agraïm més que aquesta xerrada doni inici als actes d'enguany de la commemoració del final de la Guerra Civil a Tarragona. I que va ser una mica de broma, perquè buscant la data, un gran meu, que per més que es diu l'endemà del 15 de gener, i que arribarà l'endemà del 15 del 16, ho fem el dia 16. Perfecte. Per què l'endemà del 15? Perquè parlarem una mica de què passa després d'aquest dia 15. Segurament aquests anys ens hem referit molt de l'escolament, a tota la gent aquella que va patir repressió, que van estar empresonats, afusellats, a totes aquestes coses, però hauríem de parlar també de tota aquella gent que va anar a l'exili. I a part dels noms il·lustres i coneguts, com diria Virgili, el Llesi Vicent, i tants altres i tot, hi ha tota aquesta altra gent, aquesta infanteria, diríem, de l'activisme polític, que també van anar van patir l'exili i que són poc coneguts i que probablement val la pena tenir un record per una gent que va tenir una vida francament complicada. Sergi Puig, a veure, per què triar Sergi Puig? Doncs una mica per casualitat, perquè conec la seva filla, la Janine, que està aquí a la sala, una bona amiga, em va parlar d'ell i d'altres, me n'havien parlat, un militant comunista del sud que havia tingut doncs, una vida prou de lluita com perquè sigui notable, a més havia estat condecorat per la República Francesa, que indica doncs, que alguna cosa de mínim hauria de fer. Val a dir que aquesta història no és excepcional, només que la vida de Sergi Puig se'n va llegir de la norma i tal, hi va haver molts altres homes i dones a l'exili que tenen vides prou interessants i prou d'acció com el Sergi Puig. Espero que algun dia una companya nostra de l'Ajuntament, l'Esther Roca, parli del seu ara, l'Ignasi Domedeu, que també va patir exactament el mateix exili, lluita amb la resistència francesa, etcètera, i retorn aquí amb la democràcia. Sergi Puig ho va poder perquè va morir abans i això el va privar d'aquest mínim reconeixement que van tenir els dictadors que van sobreviure al dictador. Començaria, doncs, primer agraint a la Janine Puig-Poisson, que és la filla de Sergi Puig, que ha estat pràcticament coautora del treball aquest. Aquest treball en principi va ser una comunicació que vaig preparar per al segon congrés d'Història del Sud que es va fer enguany al Museu d'Història de Barcelona. Després vaig pensar que valia la pena doncs, també explicar-ho aquí a Tarragona. I bona part, tot que aquella que no hem pogut comprovar documentalment, que ja feia a fer encara, doncs són aportacions de la Janine i que en tot allò que es pot sempre és verificable. Quan ella explica alguna cosa del seu pare i tal, veus que sí que efectivament hi ha uns fets històrics que corroboren doncs, aquelles coses que ella ha anat explicant. Qui va ser, qui era Sergi Puig? Bé, doncs en principi era una persona, i això salta de dos en dos, no sé com tirar endavant, vaja. Sergi Puig va néixer el 25 de gener del 1912 a Barcelona, al barri de la Barceloneta.
caminava rots, la família es va traslladar aquí a Tarragona. Ella, els seus pares, ell i els seus germans. Va estudiar magisteri, ens apareix amb els llistats de persones que es presenten, aquestes que es presenten a les oposicions per semestre nacional, va passar les places, obté plaça de mestre nacional i va treballar primer a Terres de l'Ebre i després a Evolució. Era també un atleta. El trobem també als diaris, s'utilitza molt els diaris perquè es veu que és una manera molt directa de fugir una mica de documents oficials i utilitzar diaris, que és allò que tenim a l'abast, que podem llegir cada dia i que efectivament Sergi Puig va tenir una presència constant a la premsa. Ell era atleta, formava part de la junta directiva de la selecció d'atletisme del Club Gimnàstic, amb una junta que presidia el seu germà Joan, i que és un vocal més de la junta aquesta. Però, a més, sembla ser que formava part de l'equip de relleus del Club Gimnàstic, que en un parell d'ocasions van batre el rècord de Catalunya d'una especialitat que en l'actualitat no es corre. Relleus 4 per 200, em sembla que ara no, aquesta prova no existeix, però veuen que poden veure que els dos equips últims està Sergi Puig en cadascun de... Està Puig, que sembla ser que és Sergi, que està en cadascun d'aquests dos equips que van fer el rècord de Catalunya en aquesta especialitat. Per tant, era una persona normal, amb les seves aficions, un gran atleta, un mestre vocacional i que li agradava la seva feina, i una persona que a més tenia una determinada militància política que es manifesta doncs, a partir d'aquí. Els dies 16, 17, 18, 19, fins i tot 20 de juliol, hi ha tot un seguit de moviments en aquest país que van allò que hem conegut com el glorioso alzamiento nacional, que a Tarragona es produeix el dia 19 de juliol, però és un fet transcendent perquè comença la guerra civil espanyola. Ho dic perquè és un fet transcendent en la vida de Sergi Puig. Evidentment, tothom que la va viure, però qui té d'aquest mestre i atlet i d'allò, la seva vida fa un camp un canvi doncs, molt important. Pocs dies després d'aquest alçament militar, d'aquest aixecament militar, es funda el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Hi va haver una primera unificació marxista, que va donar lloc al Partit Obrer d'Unificació Marxista, però aquests dies es materialitza allò que havia estat en converses, hi havia quatre partits que parlaven d'una possible unificació, el Partit Català Proletari, el Partit Comunista de Catalunya, la Federació Catalana del PSOE i la Unió Socialista de Catalunya. Davant del fet aquest de la revolta militar, de la polarització, dels fronts i d'això, decideixen fer el pas i fundar el Partit Socialista Unificat de Catalunya, un nom que va posar Rafael Viella, un sindicalista que era de Tortosa. Sergi Puig ens apareix en el sud. La primera notícia que tenim d'ell com a militant està en el mes d'octubre. Quan es produeix la revolta militar, ja saben que el poder i Catalunya de l'actualitat queda a mans dels comitès de milícies antifeixistes, que són els que van aturar el cop militar, són els que tenen les armes i són els que estableixen determinat ordre a Catalunya. Aquesta situació dura fins al mes d'octubre. Josep Tarradellas és nomenat conseller en cap i forma un govern de la Generalitat amb la presència de les forces doncs, que tenia en aquell moment la força, és a dir, la PNT, la FAI, i el SUC, l'Esquerra Republicana, totes les forces del Front Popular que van estar aquí. Des del juliol
fins aquí els ajuntaments van quedar pràcticament desmuntats. És a dir, hi ha regidors que fugen, ja que són detinguts i executats per la participació. I els de la dreta, evidentment, deixen de participar. Per tant, fins que no es produeix això, no hi ha un redreçament, diguem, de les estructures ordinàries de Podem. A partir del mes d'octubre, el 22 d'octubre, em sembla que és, es forma l'Ajuntament de Tarragona amb les forces aquestes, amb un determinat pacte de distribució de poder, que és el mateix que funciona a la Generalitat de Catalunya, amb les forces parlamentàries, i al sud li toquen 4 regidors. Dos d'ells ja eren regidors en l'Ajuntament, hi ha 2 més que s'incorporen, entre ells Sergi Puig. Per tant, si bé no tenim notícia de Sergi Puig en quant a activista militant o activista sindical, sí que és clar que és una persona coneguda i apreciada entre aquesta nova força política, entre la gent que va formar aquesta força política perquè li fan confiança per representar-la a l'Ajuntament de Tarragona. La guerra es va endurint i el que passa és que la gent d'aquesta edat s'ha de mobilitzar. Sergi Puig, quan l'any 1936 té 24 anys i ha requerit el front de guerra. I va com a comissari polític d'una secció, probablement equivalent a un tinent, que és després utilitzarà aquesta categoria militar a França, i va com a tinent del batalló Tàrraco. El batalló Tàrraco, i se'n remet l'obra del Jordi Piqué, que és un batalló que t'explica molt bé, es forma aquí a Tarragona majoritàriament amb gent que van arribar amb un vaixell procedent d'Extremadura. Guàrdies de Salt, soldats, això que es mobilitzen, formen aquest batalló, van primer a València i de València van a Madrid, al front de Madrid. I entre ells doncs, està Sergi Puig, aquí amb una foto de l'època que es va publicar la publicació Endavant. Endavant és una publicació, un diari que publica el Partit Socialista Unificat de Catalunya a Tarragona. Sergi Puig hi escriu abundantment. Tenim 4 articles seus en una secció fixa del diari que es diu Parla al front. Hi ha diversos escrits de soldats mobilitzats que havien escrit des del front i Sergi Puig és una presència constant. El primer es titula Un clam d'indignació des del 22 de maig de 1937. I parla, com no podia ser d'altra manera, d'allò que va passar als fets de maig, a la Guarda, l'enfrontament entre Esquerra Republicana Sud per una banda i POUM, FA i CNT per l'altra banda, per la hegemonia en el bàndol republicà. Sergi Puig el que reclama és que es deixin que les armes vagin al front, que es deixin de tenir tantes armes a la rereguarda i que on està la lluita de debò és el front. Evidentment, no se li pot demanar objectivitat, no se li demana profunditat, sinó que és un article de partit de militant, pren postura, ell defensa aquesta cosa que em sembla que és molt sensata, però evidentment dient els bons són els meus, és lògic per altra part. El següent article, Altaveu del front. D'aquí ens parla d'una novetat tecnològica de l'època, que és utilitzar altaveus per enviar missatges a l'amic, a l'adversari. Llavors ell explica com fan propaganda i com intenten o convencen els soldats que estan enganyats amb els militars revoltats, amb els coordinadors del Franco, perquè vinguin i es passin el deixo tal. Bé, una eina innovadors a l'època de fer propaganda política amb resultats positius, com sembla ser que explica ell després. El següent article, el 13 de juny, anterior al 5 de juny, després el 13 de juny,
es titulen des del front de Jarama. Aquest és possiblement el més poètic, perquè aquest és un exercici gairebé literari, evidentment un contingut polític. Ens descriu allò que veu ell des del seu lloc al front de Jarama, del Jarama. Un paisatge fraciós, molt interessant, però llavors hi trobem, sí, però aquestes terres que veiem aquí és un famós torero i que les té fermes, doncs, perquè només es utilitza per al conreu per a la cria de toros bravos, per les corrides de toros. I tot això tan bonic, el riu i no sé què, no pugui, al davant hi tenim l'enemic. És també el missatge aquest, però vaja, aquest és un escrit que francament per mi és una gran bellesa literària. I finalment n'hi ha un, és el que deia, doncs a l'altaveu funciona. S'han passat dos morts. Jo voldria cridar l'atenció de la sorpresa que li fa ell, que els dos que es passen són dos morts. Primer, perquè ell és víctima d'un prejudici que nosaltres també tenim, que és que els morts els marroquins han de ser tots ferventment religiosos i no poden ser d'esquerres, doncs perquè no funciona. Les societats del nord d'Àfrica són plurals també, hi ha gent de tota mena, i aquí es van trobar amb un marroquí que va decidir passar-se de bàndol, probablement perquè el tracten molt malament a l'altre. El màxim interès seu és per l'altra veu, que li diuen parla amb els teus i tal, parlar amb el sergent, que li feia la punyeta i creu que no contesta. Bueno, ho pot contestar i dir això. Però sí que funciona perquè al cap de pocs dies un altre marroquí es passa amb ells de bàndol. Ha escoltat les proclames del seu company i decideix passar. Diu, la sorpresa va ser quan es van posar dins d'un cotxe i se'ls van endur, en fi, doncs, per interrogar-los o perquè no estiguessin al front aquell i això. La sorpresa seva era, no saps un cotxe, o sigui, no, probablement no havia pujat mai i van quedar absolutament sorpresos. Bé, aquesta és la vessant literària de Sergi Puig, el seu activisme polític des del lloc aquest de comissari polític i combatent al front, la participació en la guerra civil del Sergi Puig. Poden veure que ell va estar a Madrid, els comats del front de Jarama, i després a la batalla de l'Ebre. Aquesta fotografia, facilitada per la seva filla, és la que em va posar sobre la pista de que ella em deia que havia estat tinent. I aquí vam veure que no. Les insígnies que porten són de comissari polític i després, efectivament, els escrits aquells ens confirmen que ell era un comissari polític d'una secció, d'una companyia del batalló Tàrrega. A la batalla de l'Ebre al front hi va anar amb el seu germà i tota la peripècia aquesta la va passar amb el seu germà Joan. El seu germà Joan va morir a la batalla de l'Ebre, ja no va poder tornar. En canvi, Sergi Puig va fer tota la retirada. Aquí tenim el fet desgraciat que comentem ara fa un any, doncs sortien aquests diaris, primer a Tarragona, però més endavant a Barcelona, parlant de la victòria de Franco i ja fa anys que esperaven de dictadura. Sergi Puig no es va rendir, va fer la retirada amb l'exèrcit, però quan va arribar a la frontera ell es va separar de les unitats i la va passar clandestinament per evitar anar a parar en un dels camps de concentració que els esperaven a França. Va decidir que si ell volia seguir el combat no podia quedar tancat en un camp de concentració i aleshores va creuar clandestinament la frontera. Algun dia haurem d'averiguar què va fer normalment, si es va dur o el va amagar allí per trobar una bona ocasió per anar a recuperar o què va passar amb això. He volgut posar aquí, per recordar-ho, els camps de refugiats, el platja d'Argelers, que és el primer i que és una cosa absolutament improvisada i que la tècnica aquesta la podrem utilitzar a les guerres actuals. Si no, vegem
que fugen de Síria, com tornem a fer exactament el que van fer els francesos amb això. Davant d'una llau de gent que els hi ve, agafo la platja, que és el primer que tinc de mà, i faig un tancat i els tanco de dins. Quan aquest va estar ple, el de Sant Ciprià, i després el de Marquès. Aquests camps de concentració que van servir pels espanyols, doncs, a poc es van anar buidant, els van anar tomant ocupació, els van anar alliberant del camp de concentració, però es van desmantelar rapidíssimament. Quan la França va estar ocupada pels nazis, van ser reutilitzats per tancar comunistes, jueus, gitanos i tots els que els nazis i els francesos de Vichy consideraven que eren enemics públics. Per tant, Sergi Puig segueix i s'incorpora a la resistència amb els francesos. Lluita a la resistència, però li dura relativament poc la seva vida. Déu-n'hi-do. És empresonat el 14 de setembre de 1942, és a dir, de 1939, 1940 és l'ocupació francesa de França, si no m'equivoco, està tot aquest temps, i 1942 és empresonat. Això ho sabem només pel testimoni, requerirà potser algun dia un viatge a Tolú, i això de la seva esposa, que va anar anotant cuidadosament tot un seguit de fites de la vida de Sergi Puig, o reproduïa documents que ell anava tenint i algun d'aquests hem pogut recuperar. L'espai que està encerclat, que aquí no em surt i no m'hi fa por mirar amb les d'allò, perquè aquesta diapositiva no és la que toca. Com es va? Val, gràcies. Sí. No, aquesta és. Aquestes són les notes de la que després de la guerra serà la seva esposa, la Juana de Mosson, que va recollir molt acuradament coses que li anaven passant al Sergi Puig. Aquí tenen una traducció d'allò que diu: certificat de presència, jo, sotassignant, director de la presó de Toulouse, certifico que Monsieur Puig Sergi, nascut el 28 de juny de gener de 1912 a Barcelona, Espanya, ha estat present al meu establiment del 3 de febrer del 43 a 14 de juny de 1944. I era procedent d'un altre establiment anterior, que no ens ho diu, en què estava des del 14 de setembre de 1942. Fet a Toulouse el 27 de maig de 1971, signat el director i el segell de la presó. Rolanda apunta això i ha dit: això és la transcripció d'un certificat que el cap de la presó de Toulouse fa l'any 72, una petició de la vídua, acreditant que Sergi Puig havia estat empresonat en aquella presó. Què passa després? Doncs que sembla ser que quan se l'enduen de Toulouse, aquí diu quan se'n van, però no explica on, se'l deportaven al camp de concentració de Dachau, no? Un camp d'extermini dels alemanys, que allà el prenen en tren i Sergi Puig s'escapa del tren que el duia al camp de concentració. Segons explica la seva filla, la negra, que va distreure els seus soldats, els que el vigilaven, els alemanys que el vigilaven, explicant-li històries d'Espanya, de les taronges espanyoles, i que d'això quan els va tenir ben ensarronats i va fugir del tren. No sabem què va passar amb els soldats, és una cosa que la seva filla també deia, que no sé si va seguir vius o què, el que va passar, però va fugir del tren que el portava al camp de concentració. És a dir, repeteix allò que va decidir fer al creuar la frontera. Jo no me'n vaig a tots per acabar amb un camp tancat, i aquí jo mateix jo no estic disposat a anar a un camp de concentració que m'he quedat tancat i resignar-me a no poder fer res allà dins. I entre una cosa i l'altra, doncs decideix fugir del tren i tornar a incorporar-se a la guerrilla.
Hi ha un llibre molt, molt interessant, un llibret molt petit, que es va publicar en 1946, que són, diguem, el diari de campanya del cap del grup guerriller on estava Sergi Puig. Es diu Ciudad León, es troba en un maquis, està escrit per Joan Peisson, que era el comandant del grup de maquis, i que el va publicar encara amb el nom de Guerra Lucas. I explica doncs, totes les fetes en el grup de maquis que van participar a l'alliberament de Lió. I aquí va resultar ferit Sergi Puig. Ell parla bé de l'extrema duresa com a cosa curiosa, a mi em va cridar l'atenció. Explica que és el grup de maquis l'avantguarda dels combats amb els alemanys per anar conquerint poblacions fins a arribar a Lió. Al darrere venen els americans, però al darrere, quan hi ha d'allò, tot el seu material de guerra, la maquinària, però aquells que tenen els combats de tu a tu amb els d'allò és el grup de maquis, que hi ha francesos, però també molts estrangers, hi ha espanyols, hi ha polonesos, hi ha gent de molts llocs que estan combatent els nazis, en definitiva. Aquí tens les notes on la seva esposa explica la fugida del tren i que el portava cap al camp de concentració, i a continuació aquest seria el llibre a l'esquerra, dalt a l'esquerra, el text d'aquest llibret que els deia, una traducció a la dreta i una mica doncs, la valoració d'allò que els he estat explicant del llibre aquí. Va estar greument ferit els combats per agafar la ciutat, la localitat de Burma. Ha estat ferit, diu que a la mandíbula i a algun lloc la seva dona explica que a 3 mil·límetres de la caròtida, és a dir, que era una ferida que gairebé el van donar per mort, perquè creien que com aquella ferida no podia sorgir, però va sobreviure i va tornar mentre va poder al camp de batalla. Arran d'aquests fets, se li va donar la Creu de Guerra amb l'estrella d'argent. Aquí apareix, aquesta és l'ordre del dia de la divisió on es cita a Sergi Puig i es parla que se li dona la medalla perquè en un atac amb un comboi o un camió dels alemanys, ell amb un revòlver és capaç d'eliminar, de matar amb un alemany armat. Jo suposo, vull pensar que FM pot ser fusell metrallador, però em queden dubtes, però el que no hi ha dubtes que li donen la medalla perquè el revòlver no és comparable amb l'arma que porta l'alemany, el qual mata i permet doncs, que sigui eliminat tota la unitat aquella. I a més se li dona la ferida aquesta que té a la ciutat que n'he parlat abans. La Creu de Guerra és una condecoració francesa que es va instaurar durant la Primera Guerra Mundial. I de Gaulle la recupera per la Segona Guerra Mundial. El criteri per donar-la és que se li donava a aquell que sortia citat a l'ordre del dia de la companyia de tal de la divisió. I les estrelles estaven en funció de la importància d'allà on se l'esmentava. En tot cas, si és esmentat a l'ordre de la divisió, doncs és una de les celebracions més altes d'aquesta Creu de Guerra, la distintiu de l'estrella d'argent, perquè sortir al lloc de la divisió és que és un fet doncs, francament important de força importància. Aquest és la fotocòpia de la citació de l'ordre del dia on se l'esmenta i on se la concedeix la Creu aquesta. Bé, arribem al 1945, 7 i 8 de maig de 1945, final de la Segona Guerra Mundial a Europa.
poso les dues dates perquè significativament això comença a ser que les amistats entre russos i els altres aliats tampoc van així i tindrà conseqüències. 7 de maig, l'almirall que va quedar al cap del govern d'Alemanya signa la capitulació incondicional a Reims, que era ja antivia l'estat major dels aliats, amb americans, amb Gran Bretanya i França, bàsicament. Llavors els russos, que no estan gens contents, ràpidament es mouen i tal, i signen una altra capitulació incondicional amb un barri de Berlín, el barri aquest, amb els russos. Nosaltres no volem ser menys, i per si un cas no sigui que vulguin els alemanys fer una part per separat del front de l'oest i mantenir obert el front de l'est, doncs per si un cas ells aleguen això, diuen nosaltres també volem que signi la revisió incondicional amb nosaltres. Francament a mi la justificació em sembla no gaire creïble. Els russos estaven a Berlín, ha entrat a Alemanya i tal, i poca cosa podia fer una Alemanya destrossada i a vora el col·lapse com per voler fer una pau separada i continuar la batalla contra els soviètics. En fi, no sé, i així va passant. Per tant, arriba al final de la Segona Guerra Mundial i es crea una situació complicada. Què passarà? Continuarem la guerra a Espanya com esperaven els espanyols, els republicans espanyols, que per això mantenien guerrilles a l'interior des del final de la Guerra Civil, s'alimentaven, es mantenien això, amb l'esperança que els aliats continuessin la guerra i ocupessin Espanya, sembla ser que no va ser la decisió. Sabem que hi va haver una invasió de la Vall d'Aran, que va ser un fracàs perquè no hi va haver el recolzament popular que s'esperava, i a vista d'aquest experiment doncs van decidir no repetir-ho, retirar-se ordenadament i deixar córrer això. Uns anys després, el 1948, el Partit Comunista d'Espanya aprovava la política, un canvi estratègic i penetrar el franquisme i deixar-se d'aventures militars. Per tant, el que jo li deia, allò de les dues signatures és perquè ja prefigura l'esclat de la Guerra Freda. Els alemans deixen de ser amic i l'amic de les forces occidentals són els soviètics. I s'alineen en aquest sentit. Què passa? Doncs d'entrada té efectes a dins del PSUC. El PSUC queda pràcticament absorbit i alineat amb el Partit Comunista d'Espanya. Perquè els socialistes, bàsicament, els que venien d'altres forces polítiques, es retiren del sud, se'n van al PSOE o allà, o ells consideren que estan més còmodes, queden només els comunistes i llavors el PSOE queda, francament, superitat a allò que fa el PC i, en tot cas, amb els documents es parla pràcticament indistintament de l'uns i d'altres. I la Guerra Freda, per altra banda, té l'efecte que afavoreix a Franco. No hi ha invasió, els aliats es queden a la frontera, per tant Franco pot seguir tranquil·lament governant. Prèviament ja es va eliminar el ministre d'Afers Exteriors, que li era més incòmode que el seu cunyat, que em sembla en el Sunyer, que va coincidir diverses coses, la molèstia que representava el que ell fos el germanòfil més destacat del govern, que hagués tingut un rifirrafe amb un general carlista, el qual també el va marcar fortament, i que hagués tingut una filla fora del matrimoni, perquè se sap a l'endemà que neix la nena aquesta, la que després serà la famosa Carmen Díaz de Rivera, una senyora que es va dedicar a desmuntar l'obra del seu pare. L'estructura jurídica del franquisme és gairebé obra de Serrano, i la filla va col·laborar amb la transició, era secretària de Adolfo Suárez, va col·laborar amb allò que va poder desmuntar tot aquest home. A més, em sembla que han fet una sèrie per la televisió recentment d'aquest lloc, que és un episodi, si més no, no valés, perquè tenia una relació d'aquest tipus, el ministre de Franco, amb el nacional catolicisme, era francament complicat de gestionar, a més amb coses del món madrileño
és que la senyora aquesta, la marquesa de Llançol, vivia al carrer Serrano. La comèdia de Madrid, i poden imaginar vostès que la senyora aquesta del carrer de Serrano, doncs, amb el Serrano. No? És una mica per situar com passa tot. Sergi Puig, acaba la guerra, li donen treball, sembla que la Renault, primer viu a París, però al cap d'uns anys, per la raó que sigui, es trasllada a Montpellier i segueix vivint allà. És curiós perquè el de treballar a Renault, això és pràcticament el que en diríem una canjera, és un xollo per recompensa de guerra i no t'has de preocupar. Es farà un esperit inquiet i Sergi Puig continua treballant, acostant-se cap a Espanya, fins que l'any 1960 es trasllada amb la seva família, amb la seva dona, Rolanda, i tres fills, Sergi, Janine i, perdó, Michel, Janine i Sergi, si no m'equivoco, es trasladen aquí a Tarragona a buscar feina. A buscar feina ell, que era mestre nacional, lògicament havia estat depurat i, per tant, apartat de l'exercici de com a mestre a l'escola pública, no podia treballar d'això, i jo penso que que era molt complicat que pogués trobar feina a la Tarragona d'aquella època. Tarragona era una ciutat petita, tothom es coneixia. Passa una mica ara, doncs, llavors, molt més. Per tant, creure que una persona, un personatge tan destacat, tan significat, es deia a l'època, políticament, doncs difícilment ningú li hauria confiat feina. Per tant, s'està vora un any per aquí a Tarragona, no troba feina i se'n va a Barcelona. I a Barcelona treballa de professor en una acadèmia particular al barri de Sants. A Barcelona hi havia acadèmies particulars que oferien, a porta tancada, sense dir-ho públicament, classes de català que no es podien fer oficials, però oferien aquests ensenyaments. Per tant, Sergi Puig, amb bona formació en català i això, els anava de manera excel·lent per exercir aquesta activitat. I ell segueix militant clandestinament al sud. Militar clandestinament vol dir fer tasques d'activista i d'organització, repartir les nits propaganda, tenir reunions el més clandestines possibles i compartir moltes activitats i això. Aquí amb la Janine vam anar traient noms, i ens anava explicant aquell senyor de cabell blanc, no sé què tal, i al final resultava ser Gregorio López Raimundo, aquí ell treballava i cobreta o un altre, no sé què d'això, i era el Pere Arriaga. És a dir, ell juga un paper molt destacat en tot l'entramat aquest clandestí que hi havia en aquells moments aquí, que era, doncs, francament arriscat. Totes aquestes persones s'arriscaven moltíssim en les activitats que feien. Una altra cosa, aquest és un testimoni de Janine, directament, que explica ella personalment, i que la va impressionar molt. Ella parla d'un míting, d'una concentració de treballadors al barri de Torre Baró, a Barcelona. Torre Baró és un barri que està al sud-oest de la Serra de Collserola, és un barri d'autoconstrucció feta pels immigrants, semblantment el que passava aquí a Barcelona. L'únic que bona vista és un terreny clar, i Torre Baró té més pendents que en alguns carrers són de fins al 30%, una brutalitat. Bé, doncs aquest barri, evidentment, molt unido de rojos, doncs perquè no tenia cap mena de condició. Allí vivien obrers, però vivien obrers que no tenien ni aigua corrent, ni clavegueram, ni llum, ni no sé quantes coses més, i era un front d'activisme. És un dels primers barris on es va organitzar un moviment veïnal i va tenir una activíssima vida política. I hem trobat aquest número d'una publicació clandestina, evidentment, del Comitè Local del Sud de Barcelona, on parla d'un 1 de maig a Torre Baró. És a dir, podria ser la concentració que recorda Janine, a més era amb molta impressió, perquè va veure per primera vegada el seu pare fer un discurs de dirigent polític, però a més estaven envoltats de policia catalana.
espanta molt perquè deus pensar, si diuen mal dades, nosaltres serem dels primers a rebre. Bé, podria ser aquest com podrien ser altres. Ho reporto com a testimoni de les activitats que es feien doncs, a Torre Baró i que efectivament, quan a mi el record aquest doncs, està fonamentat perquè efectivament passaven coses. I novament, Sergi Puig ha de fugir. El mes de gener del 1969 es va decretar l'estado d'excepció, per si no era prou excepcional, es suspenen les poques garanties legals que tenien els empresonats aquí, l'estat limitat el temps de detenció en la comissaria, podria ser el temps que volgués, i altres coses que ho tenen, i es declara l'estat d'excepció. Això vol dir que hi ha una persecució brutal contra tots aquells que tenen més o menys localitzats com a opositors al règim, com a militars clandestins. I això ocasiona caigudes a Barcelona. Sergi Puig està en perill de ser detingut perquè creu que algú pot haver donat el seu nom i fuig de pressa i pobresa a França i deixa la família aquí. La família es queda a Barcelona i ell fuig a França, d'on aquest cop ja no tornarà. Aquí voldria fer una reflexió de tot allò que passa en el moviment comunista internacional i que una mica explica totes les qüestions aquestes, perquè a més hi ha un fet tràgic, que és que Sergi Puig en aquesta etapa és apartat de la vida del sud, és expulsat del sud, i això vol dir una dificultat afegida, perquè en cas de que la policia estigui al darrere seu, no té un amagatge, no té on desaparèixer. Aquí ve això. El 15 de maig de 1947 es va dissoldre la Tercera Internacional. És un moviment estratègic de Stalin davant de la conferència dels aliats a Teheran. Com que hi havia una seu, no? És que vosaltres teniu organitzacions a tots els països nostres, no sé què. Cap problema. Dissol la Tercera Internacional, tots som iguals, els partits comunistes són absolutament independents i ja està. Clar, això que és un moviment estratègic, doncs a la llarga té efectes. Els partits efectivament van tenir vida pròpia i van fer la seva pròpia elaboració política. Però si no fos poc això, entre el 14 i el 26 de febrer de 1956 es va fer a Moscou el 20 Congrés del Partit Comunista de la Unió Soviètica, el primer que es feia després de la mort d'Stalin, i allí Nikita Khrushchev, amb una sessió tancada, va llegir el que es coneix com a informe secret, és un informe que es va presentar a porta tancada, en l'actualitat és absolutament públic i està en molts llocs, poden trobar fins i tot per internet, i parlava dels crims d'Stalin. És a dir, és un document, doncs, ara ho sabem, però llavors va ser un impacte fortíssim entre, suposo, els delegats que estaven allí, però entre la resta dels partits comunistes. Stalin havia tingut bronques amb Lenin, s'havien barallat. Stalin havia empaitat i havia empresonat els bolxevics de primera època. En fi, tot el reguitzell de coses, de barbaritats que es van fer, que d'això van aparèixer en aquest congrés i això va ser una pedra més en tota aquesta evolució dels partits comunistes. El gener del 1968, primavera de Praga. Txecoslovàquia emprèn reformes liberalitzadores, anomena un secretari general del Partit Comunista que es deia Aleksandr Dubček i emprèn un seguit de reformes de llibertat de premsa, més o menys controlada, però que van tenir una via liberalitzadora. Això no agrada gens ni mica als dirigents soviètics, ja no està Khrushchev, està realment Brezhnev, i el Pacte de Varsovia envaeix Txecoslovàquia, no tot el Pacte de Varsovia, alguns països que no hi participen. Romania, recordi, no hi participa, bàsicament és Alemanya, la Unió Soviètica, Polònia, Hongria, i em sembla que me'n deixo, però vaja, són aquests, que envaeixen Txecoslovàquia, eliminen el govern que hi havia i acaben amb l'anomenada Primavera de Praga, que era un experiment de liberalització, de donar més llibertats a un règim comunista. No de suprimir-lo, suprimir-lo havia estat l'intent de 1956 a Hongria. En aquest cas, ells volien seguir per donar llibertats i fer el que d'un
Nietzsche va definir com el socialisme en rostre humà. Bé, doncs sembla ser que els soviètics no conformen el que era a la seva àrea d'influència, el que era l'Europa de l'Oest, l'Europa del Tercer, doncs no consentien els països d'aquesta mena i van acabar radicalment i violentament amb això. Què passa? El PCE i el PSUC van condemnar la invasió de Txecoslovàquia, és lògic. Aquests partits havien fet de el seu principal objectiu polític no era tant l'instauració del socialisme en el camí al comunisme, en fi, això que veien els partits comunistes, sinó la recuperació de la democràcia d'Espanya. Aquest és el primer objectiu immediat que tenia. I no és creïble que en aquest camí de defensa de la democràcia enfront d'una dictadura, doncs es digués, bueno, mira, però Txecoslovàquia no sé què. Per tant, en coherència van condemnar aquest cop a Txecoslovàquia. Enrique Lister es va oposar a aquesta condemna. Si més no, hi ha qui diu, no hi ha dubtes, Enrique Lister vivia a Praga quan es va produir la invasió. I no li va semblar bé, però primava la disciplina comunista i va dir sí, no està bé, però no ho hem de dir. Els comunistes no han de dir això, però hem de fer pública la condemna. I això va representar la seva exclusió del PSUC, ell i tots els altres representants de la línia dura que podia estar representada o personificada per l'Enrique Lister. Val a dir que Lister i Lenin i Carrillo, tenien un llarg visell d'enfrontaments, desacords i reencontres. I si es va produir això, doncs el Carrillo també li va anar molt bé per treure's, diguem, un soci molest i que dir, doncs, probablement l'esforçava. Per tant, exclusió de Sergi Puig i, per tant, ha de fugir d'Espanya per totes les circumstàncies aquestes. I hi ha una cosa que no sé si havia d'haver dit, és que és molt difícil reconstruir la vida d'un militant clandestí, les activitats d'un militant clandestí als anys aquests. Primer, perquè els fons que hi ha a l'Arxiu Nacional de Catalunya, a l'Arxiu del Sud, és francament decebedor. Allí el que hi ha bàsicament és propaganda clandestina, però no hi ha el que serveix de debò per escriure la història, les actes de les reunions de la direcció. Per tant, hi ha una cosa així. Per altra part, en aquesta època no hi ha gaires registres escrits. No es podia escriure, ha tingut una reunió secreta al carrer d'en Buixer i no sé què, però clar, ja posàs en evidència. Tercer, els militants clandestins treballaven o s'identificaven en un nom fals, no creiem el nom de guerra. Nom que aquí l'últim que havíem de conèixer era la família. Per tant, espero que ni Janine, ni els seus germans, ni la seva mare, arribessin a conèixer el nom de guerra perquè no havia estat un greu incomprensió que la família conegués el nom de Sergi Puig a la clandestinitat. I bé, aquesta és la qüestió. També, abans d'això, recordar que l'expulsió del partit representada, per exemple, per Joan Comorera, que també va ser expulsat del sud i del centre general, i va ser expulsat, va durar molt poc des de la seva expulsió la detenció a la policia, precisament per l'efecte aquest, perquè no t'acull ningú a casa i la policia ens cal que ens segueixi el rastre i t'agafi sense possibilitat que vagis amb un desconegut que et fa mal i et fa desaparèixer del seu govern. Bé, en Sergi Puig finalment va dir el mes de maig d'aquell mateix any 1969 d'un infart. N'havia tingut ja dos. No és estrany perquè tota la vida aquesta de lesions, combat el d'això i combat amb la guerrilla i això, és no per haver tingut un infart sinó per haver acabat molt més aviat. Doncs aquest infart va acabar a París amb la seva vida. Actualment va ser enterrat a Chartres, bona la sepultura dels FFI, les forces franceses de l'Unió.
anterior és les sigles que recollien tots els grups guerrillers, els grups de maquis que van lluitar contra els nazis. Significativament, em sembla que pocs dies abans es reunien amb ells, és a dir, que estava de por de gust i es podia reunir amb els seus companys d'armes de la resistència francesa. I aquesta és l'esquema que es va publicar al diari espanyol de l'època, pocs dies després de la seva mort. Veuen que té un redactat molt acurat, Sergi Puig, mestre nacional, que suposo que era un títol que amb ell n'orgullia i significativament. I això contrasta un mestre nacional que mor a París, que hi feia a París, aquest home. És una de les pistes aquestes que deixa anar la família per tal. I després demanen un record per la seva ànima i eviten parlar d'oració, segurament buscant una vessant més laica, que tampoc no pot anar gaire més enllà, a l'any 1969, i el diari espanyol, que suposo que conserva altra cosa, avui ha dit que d'aquest nom no se publiquen aquestes condicions. Bé, i això és el que els puc explicar sobre Sergi Puig. Si tenen alguna pregunta o alguna cosa, doncs amb molta gust intentaré contestar. I si no, moltes gràcies per haver-me escoltat. No, n'hi ha una d'anterior, almenys. Sí, sí, no gaire, exacte, no gaire temps abans. Sí, sí, una cosa així, sí, sí, sí. Sí, sí, aquesta segurament és la segona. Efectivament és de les primeres, molt significatiu, no per això, a més es fa en català. Però va ser al juny, no al maig. Perdona, perdons amb els dates. Ah, juny, 8 de juny. Sí, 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 perdona, sí, sí, he equivocat el que som. És que no ho sabem, això, és que no tenim dades de... A veure, un senyor que fa tot això i tal, probablement ve del Partit Comunista Català, no del PSOE o de l'Unió Socialista. Ell és un dur, diguem-ne, és un que diu que aquí en la Unió Socialista i tal, i és una persona molt convençuda del seu ideari polític. A la vista està tota la seva lluita, no es rendeix mai, ell continua lluitant, passi el que passi. Per tant, podria ser que vingués, però també podria ser que vingués del món sindical, com el mestre. Els mestres estaven fortament polititzats. Hi havia, per exemple, un parell d'unyà meu, que és Francesc Blanc, que era dirigent de la UGT d'ensenyament, que era company i amic del Sergi Puig, i aquest militava al POUX. I també es va haver d'exiliar, i va passar bona part de la seva vida a França, a Bordeus. Era un col·lectiu polititzat. Ara, on militava ell abans, de cap de les maneres. Ara, quan s'hi posa, ja veuen, s'hi posen ganes, se'n va fer de comissari polític. A França, pensin que la França de l'època, Espanya feia una mica de por, la radicalitat d'esquerres, i ell prefereix no explicar que era comissari polític, és un càrrec polític i sospitós, i ell els explica que era tinent de l'exèrcit de la República. Cola perfectament perquè els efectes, el que feien uns i altres, no, venia a ser el mateix i tal. Però vaja, que era un activista, un militant de dalt baix. Penso que és interessant que per persones d'aquestes que van tenir la mala sort de no sobreviure al dictador i que no han tingut cap mena de reconeixement, perquè evidentment es va fer a tots aquells que van sobreviure i provar d'això, val la pena que sapiguem que una persona d'aquí a Tarragona va tenir tota aquesta vida aventurera i lluitant. La família va continuar a Catalunya o a França? Bueno, la família, hi ha dos fills que estan aquí a Catalunya, dos fills, el net, estan aquí a Catalunya, la Janine, la filla, és aquí, estan aquí a Tarragona, està al fons de la sala, té un germà
que viu a Barcelona i un altre que viu a Alemanya. I és el que ens va posar, ens va donar la nota del llibret aquest de Bouillon, perquè a la ciutat d'Alemanya, a la biblioteca de la ciutat d'Alemanya on està ell, a la secció de llibres francesos, hi era. I va dir, aquest llibre parla del meu pare. I per sort, part d'aquest llibre estava a internet, que és la gran meravella, perquè un llibre és dificilíssim de trobar, i vam trobar doncs, aquesta part de l'alliberament de Lió, on parla de la ferida del Sergi Puig. La línia Sam Lister, això significa un partit especial de Lister? O... Ell, de moment els van expulsar del PC, i en aquest cas per simpatia del sud. I Lister, uns anys després, s'hi forma un partit, el Partit Comunista Obrero Espanyol. Però és dos o tres anys després d'haver-lo expulsat i d'haver sortit del Partit Comunista d'Espanya. Per tant, el Sergi Puig ja no va estar en cap altre partit, doncs perquè l'Ister no hi ha creat aquest altre partit. Aquest curt període de l'última retirada seva a França, que va morir com després, suposo que era el 69, 79, sí. En aquells moments sí que podia tenir fàcil relació amb la família, suposo. Sí, suposo que sí. Vaig a la família, la deix a Barcelona. Suposo perquè per les presses i per fugir de cap manera més clandestina possible no sotmetre'ls a riscos innecessaris. Llavors ell sí que els ho podia tenir a la seva família, però evidentment no tornar perquè el devia d'esperar. Una cosa més? Doncs moltes gràcies.